Pues sí, aquest any fem el segon campionat de botifarra a la Penya Blaugrana de Tossa. Vull dir, la idea és recuperar una mica les tradicions de jocs de taverna antics, que últimament amb això dels mòbils s'està perdent molt. Estic content amb la participació de la gent, vull dir, pensa que han sigut 8 parelles, podríem haver sigut 14, el que passa que n'hi ha hagut 4 que per causes majors no han pogut venir, i esperem que l'any que ve tornar a fer aquest campionat de botifarra, que veig que a la gent li agrada molt, i si pot ser ho faríem a través de la Confederació de Penyes de la comarca de Girona, que podria ser una mica més complicat, però tindríem ajuda per poder-ho fer. I després vull agrair a la Maria, que aquest any ha sigut l'única participant. L'any passat en teníem més, però aquest any ha sigut l'única participant femenina, encantat de la vida, i aquí la tens perquè te pugui comentar alguna jugadeta o alguna història de la partida d'avui. Fa molt i molt de temps que juguem a la botifarra, des de fa molts i molts anys, i voldria animar altres dones que s'animin, perquè és que la botifarra no és un joc d'homes, la botifarra és un joc d'estratègia. El que va bé és que s'ensenyin aquests tipus de jocs de taules perquè els nanos estimulen una mica les neurones, pensen, perquè no juguen sols, juguen amb un company, han de pensar. En aquells moments el company ha tirat una carta, per què ho ha fet això? Una mica de matemàtiques. I això és molt important, una mica de tot. És que les matemàtiques entren per tot. Sí, sí. Però bueno, ho he passat molt bé, he tingut el gran plaer d'eliminar a la primera fase els campions de l'any passat, però a la segona fase m'han pelat a mi. Però bueno, l'important és participar, estar al peu del canyó i fer poble. Que cada una d'aquestes activitats que es fan, sort de la gent que té ganes de fer coses i de muntar, organitzar aquest tipus d'activitats, tirem endavant. Passem tardes entretingudes a l'hivern, perquè l'hivern ja sabeu com és Tossa. I seguint una mica el fil del que diu la Maria, doncs, que abans no t'ho he dit, doncs, volia agrair a la Penya Blaugrana de Tossa per el muntatge de tot el campionat de botifarra. Volia agrair a l'Horta Rosell per deixar-nos a la seu per fer el campionat de botifarra i fins l'any que ve. Ah, perdó. I el restaurant Pou de la Vila. Home, que ens donen premis. Molt important, eh? Que me'ls deixava. Perdona, Mario, que ens ha obsequiat amb 4 menús als campions, els 4 finalistes de la final del campionat de botifarra d'aquesta. A les proves cangur, jo només vigilo. En canvi, aquí tinc que pensar, he de pensar, i jugo amb gent, penseu que hi ha gent molt experimentada. Perdó. Gent que juguen fa molt i molt de temps a la botifarra, que coneixen el seu company. Bueno, jo he jugat amb el meu cunyat, que he estat encantada, ens hem entès bé, no ens hem parlat gaire perquè no teníem gaire pràctica en jugar junts, però el secret està sempre en treballar en equip. Fixeu-vos, que hasta en els jocs de taula s'ha de treballar en equip. Què més no? Què més hem de fer que ensenyar això als nanos? Que aprenguin a treballar junts, val? I moltes gràcies per haver vingut i per venir a donar-nos un record d'aquesta tarda. I ara un petit incís que acaba de passar per darrere meu, el primer president i president honorífic de la Penya Blaugrana, que ha arribat a la final, si li vols preguntar alguna cosa. Oh! Arribarem. A la final, Gregori! A la final, Gregori! Hem arribat a la final. Hola! Molt bé! Ara falta el poc. Hem fet el molt, ara falta el poc. Suposo que ho arribarem. Estem parlant de quasi 50 anys enrere, eh? I el que te puc dir és una cosa, que de tots els presidents que hi ha hagut últimament, estic orgullosíssim d'aquest que ens ha quedat ara. Fa molta feina, té moltes ganes de fer coses, i la veritat, inclús tinc enveja d'ell de la manera que treballa. Això és tot, Vicenç. Després que no acabi el partit, veurem a veure si som campions de veritat i si no, quedarem segons, que tampoc està tan malament. Gràcies per tot. A veure com ha anat això, qui ha guanyat, Bé, bé. Els campions són ells. Ha anat bé. Gregori, han guanyat Gregori amb Matí? Ho hem fet molt bé, sí, hem quedat campions. Sí, no, sí, hem tingut molta sort, molta sort. Ha sigut difícil? Una mica, perquè ja no era difícil, no. Ha sigut molta sort. Això vol dir que... Ho han tingut tot. Hem tingut molt d'unió. Molt de bo. Els hi han donat peixet, llavors ens han pelat. Moltes gràcies per fer possible el segon campionat de botifarra a la Penya Blaugrana de Tossa. Agrair de novament l'organització de la Penya Blaugrana de Tossa, el nostre president de la Junta Directiva. Agrair a Horta Rosell per deixar-nos al local i ha sigut tot més fàcil i més ameno. I agrair al Pou de la Vila per donar els 4 menús als 4 campions, no, als campions i als finalistes. Jo sóc campió. Jo sóc campió. Gràcies. Els finalistes els donarem
el bitllet dels quatre, menús, que heu d'anar-hi junts, allà, i, trucar abans. O sigui, heu de posar d'acord i trucar abans. No m'ho estic trucant, no? No, els campions de l'any passat perquè quedin retratats. Joan, vine, o Fernando, Què, fa? Avui Pitito, no, eh? Ah, Pitito, eh? Vale? Pitito no, Així teniu la finalista. Molt bé, el premi. El premi ha de quedar d'acord als quatre. Molt bé. A veure, senyors, una foto. Espera-te. Posa-t'hi bé. Temblam un equip de pico. Has vist el Victorino quan s'hi posa? Vale. Ara sí, emprenyat. Encara no hem marcat el ritme. Espera, poseu-vos allà vosaltres. Heu de venir de cara, com us ho donaré jo. Com us hauràs de fer? El Victorino i tot. Un moment, a la penya, que vol fer la penya de la Blana, com a campió. Oh, que bé! Poc ho tindrem fred, no? No us tireu pas fred, eh? I els fa molta il·lusió els campions de l'any passat, perdedors d'aquest any, però que són de la mateixa categoria, els fa molta il·lusió donar-los el trofeig com a campions. Cuidado que cau, eh? No, ja el tinc, Cau, eh? Vale. Si podeu... Gregorio, moltes gràcies, senyor Victorino. Encantat de que m'ho hagi succeït, però m'estic una mica emparanyat perquè no m'he tingut cartes, però sou els millors. Bueno, però, estic content, però, estic agraït. Tu li has de... tot això li pots dir a Ana Maria, que segur que segur Ana Maria. Moltes gràcies, Lluís. Molt bé, company. Enhorabona, i ho fem molt bé, eh? Gràcies, moltes gràcies. Molt maco, molt maco. Molt maco. Ale, teniu la bufanda. I heu de quedar d'acord amb els finalistes per anar a sopar. Senyor Victorino, sí, ara ja està. Senyor Gregori, venien te ara de Maria, te la tindrem just una foto amb els campions. Llegó. Molt bé, noi. Bé, primer donar-vos les gràcies a tots per la participació que hem tingut i a mi m'agradaria fer un homenatge a l'única dona. Sí. Que a part d'haver guanyat els presidents, els guanyadors de l'any passat, i com que és la nostra cuinera, vull que tingui la gorra. Bravo! Gràcies per tot. Xicos! Gràcies.